Catalans, catalanes, Avui, a la xocolata del lloro, la calçotada. som-hi. Cago en breu! Se m'han escapat els lloros i van ara i els hi posen un micro davant! Les Xonis i les Juanis són el futur del país. I que en sortiu sanes i estalvies dependrà de la vostra intel·ligència. I am a Catalan. Panses i figues de nous i olives i mel i mató! Jo, Abel, tampoc l'he entès, perquè quan he detectat qui és, mare, ja està bé, Que comenci la funció. Amunt al taló. On és el taló? Doncs què hi farem? La xocolata del lloro amb Miquel Cavaller i Albert Pallarès. Bé, com ja veiem, no tenim convidat, però abans que res protocol, ara comentarem, suposo. Així que vaig, Som-hi. Màrtirs, llunàtics, prodigis i malparits han construït la història de Catalunya. Navegant entre el seny i la rauxa, ens han fet tal i com som. Bones tardes, Albert, com estem? Bé, molt bé. Sí? Bé, anem fent. De tirant, no? Anar tirant, sí, bueno. No. Capítol mogut. Capítol molt mogut. Senyor Rauxa, la calçotada, Albert. A veure, la calçotada... No fotem, quan tu ja vas a fer una calçotada, ja vas amb el xip de rauxa. Ara bé, avui descobrirem que darrere la calçotada, darrere aquesta tradició, hi ha simbolisme, intenció i seny català. Colló, quanta cosa, no? Molta cosa. Però abans de començar, l'espectador més audaç haurà notat que no estem al nostre lloc comú. Ben vist. Ben vist. Sí, és que tenen bona vista. Sí. I no és que haguem tirat cap en va. És que ens trobem a la sala de ball de la Societat Agrícola de Valls. Sí. Quant de ball, no? Molt de ball. Molt de ball. Una peça clau en l'ecosistema de les calçotades de quilòmetre zero. I, bueno, que ens han cedit molt amablement. Així que moltes gràcies. Moltes gràcies. Abans que res, gràcies. I especialment el Joan Linares, que Sí. ens ha vingut a portar la clau. I tant. Després, també voldríem fer un agraïment, abans de començar, als amics de Cossetània i a tots els autors, col·laboradors i entitats que hi ha darrere el gran llibre de la calçotada. Que no són pocs. Que no són pocs. I que això ens ha servit d'inspiració, Total i absoluta. per no dir que hem tret tota la informació d'aquí. Exacte. I que ja era hora que el calçot tingués una bíblia com aquesta. I tant. De fet, també, bueno, que s'han pres molt en sèrio el calçot perquè han fet el llibre gairebé de la mida del calçot, Sí, bueno, d'un manat. Sí, exacte. Així que, bé, a banda d'això, també hem de dir que avui, en sec, a mig capítol, anireu notant alguns canvis. Però, bueno, petits detalls. Heu d'estar atents, d'acord? Sí, no ha sigut fàcil. No. Però aquí estem. Bé, després d'aquesta introducció i els agraïments pertinents, anem a abordar el primer episodi que dediquem a un concepte, no a una menja. Realment pretenem dedicar més d'una hora a una ceba, això és veritat. De fet, aquest és l'objectiu. Vol dir això que se'ns han acabat les idees o que tenim gana? Aviam, la segona opció potser sí. No ho negarem, però en principi no, ni de lluny. Simplement que per imperatiu social i personal no podem deixar passar el febrer sense pagar calçots, tot i que estiguem ja a inicis de març, però bueno, deixem-ho passar. És gairebé una cosa instintiva, una pulsió totalment primària per nosaltres. Tothom aquí celebra calçotades, de fet ja n'hem portat unes quantes. Sí, Déu-n'hi-do. Algunes junts, d'altres no, tampoc cal, totes. No, home, no, és que si no ja seria massa carregós, I alguna encara queda, Alguna encara queda. Sempre hi ha alguna. Bé, tothom aquí endrapa cebes llargues fins que l'estómac convulsiona o el cap recorda el llarg i infastuós dia a la latrina que s'està per plantejar. Però es veu que també passa allà, això, Albert? Allà? No és cosa nostra només. Sí, a tot el Principat ja es fa això, Ha esdevingut una menja nacional, un boccato di cardinale, de nosaltres, de la gent del llamp. És maca. Un espai de festa. La més gran cerimònia de l'aliment i el mam a Catalunya. Tot i que ara puguem escoltar molts joves heretges i amb complexes d'humorista anomenar-les calçotajes, el cert és que estem davant d'un fenomen amb moltíssima història i que prou poca gent en coneix els orígens. És que això de calçotaja, ara aquí tinc les meves contradiccions, perquè és un terme que no m'agrada gens, però jo he estat almenys en un grup de WhatsApp que es diu calçotaja. Tots hi hem passat. Són etapes, suposo. Sí. En qualsevol cas, com fem generalment, comencem pel principi. No cal mencionar, perquè ja ho hem fet, en quin lloc ens trobem. Exacte. Estem a l'únic indret de Catalunya on es mira el cel per 3 motius. Primer, per admirar el campanar més alt de tot Catalunya. Segon, per contemplar l'enxaneta fer l'aleta. Això és fantàstic. I tercer,
per endrapar el ceballot del que parlarem avui. Com sou els de Valls, Bueno, s'ha de fer pàtria. Sí, no? Molt bé. Ens sap greu dir, però, que per buscar aquests orígens no podem mencionar en quin any ens situem. Això seria una manca de rigor absoluta per part nostra. Sí. Perquè, més, com hem pogut anar llegint, és que ningú ho té gaire clar. Teories totes les que vulguis. Certeses, de moment, cap ni una. Alguns historiadors, com la Núria Sales, situen a l'inici del conreu al segle XVIII. Xavier Cabré planteja un possible origen al 1880, el Huerto del Ceballot. El nom ja mola. El nom és suggerent. Si et conviden a calçotar al Huerto del Ceballot, jo hi aniria. Doncs això t'agradarà saber... És d'aquest escallarga, però? És d'aquest escallarga. Sí, I si el ceballot agafa un altre sentit, això estava just òbviament. on ara hi ha l'Hospital Pius. Mira. Vull dir que és Jo et diria- pim-pam, ho tens a prop, si convé. D'altres, com Rubén Palomar, que es va dedicar a recollir la tradició oral de l'Alt Camp, col·loca el genoma de la tradició a Vallmoll i que després d'allí es desplaçaria a Valls. Això són paraules molt grosses, Entenc que pels de Valls és gros, és una... A veure, seguim a l'Alt Camp, però, bueno, Però no és Valls. Valls és el gran nom. Sí. I fins i tot la troballa d'unes pintures romanes a Hongria, i això ara aquí acabem de fotre un salt, o sigui, a mi Vallmoll ja em semblava allà. Sí, Hongria ja poder. Però resulta que a Hongria aquella pintura podria plantejar que els romans ja es posaven al pitet. És a dir, que es van trobar unes pintures a Hongria. Sí, no sé com són, no les he vistes, però no sé si imaginar-me Més val. els romans amb el pitet i un calçot, però allà es podia intuir alguna cosa. Jo no aprofundiria gaire, No, d'Hongria... això deixem pel relat no va bé, en qualsevol cas. Teories, totes les que vulguis. Bé, com que ja veiem que ningú aquí es posa d'acord i que tothom planteja el seu, sí que és cert que tot té els seus estudis, tot sigui dit, però l'Albert i jo desenvoluparem la que més ens agrada, la nostra preferida, la del Xat de Benages. Es veu que el senyor Xat era un individu misteriós i prou desconegut. Se'l planteja com un home solitari, l'Albert i jo l'imaginem així esquerp, eixut, Un gat mesquer. un gat mesquer. I com bon gat mesquer, doncs bé, tenia un mas i passava els dies allí. Aïllat de la trafegada vida ballenca. El ritme urbà que estava adquirint progressivament al poble no l'atreia en absolut. Ell està capficat en un sol delit, els experiments culinaris. És una mena de Ferran Adrià, no?, de l'època. Una espèrifica. Bé, i arriba un dia que no sabem si per casualitat o pura fortuna, el bo del Xat de Benages s'adona que els grills allargassats de les seves cebes, que passava el dia a l'hort, doncs es va fixar que aquests grills, cuinats a foc ben viu, doncs eren bastant bons. I segurament, no conscient de la fita tan transcendent que havia assolit, va idear una salsa, també, una salsa, però semblant a la que utilitzem per sucar-les. Així que, Albert, ja hem donat en l'inventor. Molt bé. Mola la història o no? Està molt bé, però aviam, estàvem parlant de debat, hem desmentit moltes coses, hem dit que, o més aviat dir que no estaven clares. Sí. D'això del Xat en tenim alguna certesa? Bé, a veure, si hem de ser honestos, realment no està gens clar si aquest senyor va ser qui ho inventés, i de fet es posa en dubte fins i tot que aquest home existís. Sí. Es veu que el primer document escrit que ens parla de l'origen de les calçotades el trobem el 1948, 50 anys després del suposat descobriment, perquè de fet aquest descobriment del Xat de Benages el situem entre aproximadament el 1898, l'any de, diguéssim, el desastre de les colònies espanyoles. Doncs anirem a l'article de Gastronomia Local, que va escriure Eduard Castells i Oller. Recordeu aquest nom? Molt important. Eduard Castells i Oller. Hi haurà més Castells, I Eduard Castells també n'hi haurà altres, veu. Però bueno, la qüestió és que de moment centrem en aquest senyor. L'article es va publicar a la revista Cultura de Valls, Cultura, ho acabo de dir en castellà, però, perquè era en castellà, i es posa una anècdota personal que va tenir lloc a una calçotada a inicis dels anys 20. Castells, en aquest article, recorda que algú va tenir la curiositat de preguntar qui va ser el primer en menjar-ne, i segons el text original, algun desconegut va respondre: el primero que comió calçots fue un individuo llamado Benages, el Xat de Benages. Aquesta és la primera font que menciona el nostre enigmàtic col·lega. Sí, és el primer moment que es diu el del Xat de Benages. Tot i així, investigacions recents, i alguna d'elles feta per el nostre estimadíssim amic i col·lega Oriol Lleonard, que des d'aquí aprofitem per enviar una abraçada molt forta i també per agrair que ens ha ajudat a coordinar a nivell de contactes aquest episodi també. Doncs no podem concloure si l'existència de la invenció ni de l'existència del Xat. Ens haurem de quedar amb el dubte, Albert. És a dir, que devem portar ara
què, 10 minuts de programa i no hem dit res que es pugui saber amb tota la certesa del món. Estem igual que hem començat. Fantàstic. Però bé, tranquils, ara començarem a parlar de coses que són irrefutables, que sabem segur. El que podem assegurar és que a inicis del segle XX ja es celebraven calçotades. Molt embrionàries, molt familiars, però calçotades. De fet, originàriament era una menja de la gent més humil. I aquí reivindiquem. El xup-xup, la cuina catalana tradicional, pertany a les classes populars. No oblidem, però, que estem parlant de cebes. Inicialment sempre eren menjats en família i no per ocasions especials. Les primeres calçotades podien tenir lloc un dimarts qualsevol, una cosa que és horrible. No fa festiu. Clar, era un context diferent, no? Però ara visualitza una calçotada un dimarts. I ja estàs anat a treballar? Sí. No qualla. Això sí, per descomptat, en aquests moments la carn ni l'oloraven, que ara nosaltres el corder tampoc, perquè tal i com estan els preus, fota i corder, segons per aquí, no acaba de rotllar tampoc. Llavors, què feien? Ho acompanyaven, doncs, per exemple, d'una truita de carxofa. Més modest. No, ben feta. Més healthy. Exacte. La carn va ser un caprici posterior. Tot i això, els vallencs ràpidament se'n van adonar de l'originalitat d'aquesta menja i ningú en cap altre racó del país podia tenir una cosa similar. I van prendre la decisió de treure'n pit. I vaja si ho van fer. Amb una rapidesa inusual, la popularitat de la cerimònia culinària va arribar arreu del país. I ojo aquí, que aquí ve una anècdota xula. Perquè el 1919, un crític i erudit de la gastronomia, Josep Serra, en va parlar en un article de la reputada revista culinària El Gorro Blanco. Hombre, de referència. Podeu trobar a tots els quioscos. Després de descriure la seva assistència en una d'aquestes calçotades, digué: «No creo haber probado nunca una porquería que más me haya gustado». Home, jo estic una mica d'acord amb això, Sí, a veure, és que... És una tocinada, una mica. En el fons, la calçotada et vas embrutar. Exacte. Si net no tornes. No. I amb bona olor, menys, de fet. Però l'interès de l'article aquest del Gorro Blanco que comentava l'Albert no acaba amb aquesta conclusió, que segons com podríem compartir, sinó que el senyor Josep Serra, aquest expert gastronòmic, ubica aquest àpat a les 7 de la tarda i parla de merienda. Les calçotades, Albert, eren originàriament un berenar. Això és dur, Sona gros. Perquè jo ara visualitzo, jo què sé, quan van a buscar la canalla a l'escola, un entrepà de calçots. Allí amb el feix aquell de paper de diari. Sí. Bé, doncs, si algú encara està aguantant sense haver patit una arrítmia a causa de tantes heretgies, us portem una més. Prometem per aviat, però bé, és així. L'article d'aquest expert en culinari descriu que els calçots es cuinaven al caliu. Ni flames ni històries. Podeu posar-ho en dubte, nosaltres ho entendrem, però qui ho escriu recordem que era un mestre cuiner de primera divisió i sabia perfectament què es deia. Si era el caliu, és que aquest home sabia el que es deia. Per tant, jo me'n refio. Vale, però parem aquí un moment perquè, a veure si al final descobrirem que això es menjava amb forquilla i ganivets. Aparquem una mica aquest tema i entrarem en una altra cosa, en una cara desconeguda de les calçotades, la cara intel·lectual. A veure, com dèiem abans, el calçot mai va deixar de ser una menja del poble i pel poble. Però aquells, ojo aquí, de ploma esmolada, pinzell refinat i llibre sota l'aixella, també en van fer estandard. És quina traca, Recapitulem una mica abans. De moment us plantegem una colla de joves preocupats per l'art i la cultura, en un context de la més recent i cruent postguerra, estem als 40. Molts d'ells havien estat alumnes de l'Escola de Treball, d'un tal, recordem, Eduard Castells, que ja hem mencionat era un dels mestres més venerats. Doncs bé, a la Valls de l'alcalde franquista Josep Maria Fàbregas, imitant cercles intel·lectuals de Barcelona, París o Madrid, no entrarem gaire en detalls de qui era el senyor Fàbregas. No, personatge fosc. Sí, dona per un capítol, tristament, però bé, tornem. Doncs els joves es reunien a un local, Cala Cavalera, per fer-hi llargues tertúlies. Tot acompanyat de fum, algun aperitiu i prou alcohol per fer-ho baixar tot, els diversos temes d'interès s'anaven desembolcallant amb calma entre els assistents. Tot i que ells encara no en fossin conscients, per suposat, i que cap àpat anterior ho estava certificant, d'alguna manera doncs ja estaven fent sobre taula. En aquestes converses, on hi participava activament Eduard Castells,
una altra vegada, s'hi conversava de moviments artístics, les noves modes arribades a Barcelona, filosofia, les ments més lúcides del moment i, amb molta més discreció, catalanisme i política. Home, I si no s'agreu, ja afluixa el mòbil. Vale. És l'error de principiant. Digues. No, tira. sí, no, vale. I la proposta, doncs, per motius obvis, no va fer-se esperar. Va caure pel seu propi pes. Tot això està molt bé, però fem-ho mentre mengem 4 calçots. Home, ja que hi som. I és d'aquesta manera que l'any 46 s'organitza de manera improvisada, perquè tothom sap que els plans bons són improvisats, la primera calçotada de tota aquesta colla d'artistes intel·lectuals. Qui va ser l'amfitrió? Us estareu preguntant. Com les querem naltros, Les calçotades també són així, les nostres. Bueno, però els temes no sé si acaben d'anar per aquí, almenys són cunyadismes, que també... exacte. Sobre els temes són aquests. Sí. El problema és la perspectiva amb la que els abordem. Sí, això és veritat. En qualsevol cas, quin va ser l'amfitrió? Ni més ni menys que l'artista Josep Gatell, el Pepito de Calbou. Recordeu molt bé aquest nom, el cognom, però sobretot el sobrenom. Ell va oferir la masia dels seus pares per a aquesta cerimònia. I això portarà molta cura. Perdó, he colat una R aquí. Això és el bou. De gratis, això és el bou, sí. Però d'això en parlarem més tard. Tornem a la taula. L'eufòria d'aquesta celebració no va estar farcida de crits, rots, pets i renecs, que potser també, no ho negarem, sinó que estava farcida de manifestacions artístiques d'alt nivell cultural. I encara diré més, es va signar un manifest. En aquella taula de la Masia Bou es va redactar el manifest que seria fonament, dogma i religió de la nounada penya artística de l'Olla. Penya artística de l'Olla. Què et sembla? Bon nom. Mala rima. Mala rima. Però bon nom. Ojo, que els 5 últims punts d'aquest manifest nomenava a perpetuïtat, és a dir, president a perpetuïtat d'aquesta nova colla, Eduard Castells. Tornem a recuperar. Així que després de tant parlar de l'Eduard Castells i tota la penya artística de l'Olla, doncs bé, tenim aquí una persona, per sort, que ens explicarà una miqueta d'aquesta figura i que ell sol ja té també molt de protagonisme. El net del germà de l'Eduard, Rafael Castells, sisplau. Bona tarda. Molt bona tarda tingueu. Com estem? Estem bé i en plena temporada de calçotades a tota l'àrea de Valls i avui ja tot Catalunya. Molt bé, doncs parlant de la penya artística de l'Olla, l'Eduard, el germà del teu avi, te'n parlava? No, el fill del germà del meu avi. El fill O sigui, del germà del teu l'Eduard avi. Castells Oller va ser el que va escriure a l'any 50 que als anys 20 es van reunir tota una colla de ciutadans vallencs i de la comarca i van arribar a l'acord que el primer que havia plantat i menjat calçots i que tenia aficions gastronòmiques, culinàries i hortícoles, que era un ciutadà vallenc, no diu que fos ni pagès ni no, que vivia llargues temporades en una masia dels afores de Valls i que va descobrir que el grill de la ceba blanca, arrencat, tallat, posat a foc viu i amb una salsa improvisada, allò era bo. I aquest va ser l'Eduard Castells, que ho va escriure i a partir d'allí això ha anat, i aquest senyor es deia Xat de Benages, que deu ser un sobrenom, que en aquella època doncs, de renoms n'hi havia molts. I el de la penya artística a l'Olla, que ensenyava a dibuixar, a pintar i de tot, era el fill de l'Eduard Castells Oller, que es deia Eduard Castells Roca, i aquest era cosí germà del pare. D'acord. Ubiquem Ara el mapa sí. familiar, doncs. Ara Això sí. és importantíssim. I te'n parlava de la penya artística de l'Olla? A casa què es parlava d'aquesta penya? Bueno, a casa hi havia una masia familiar, que és la que tinc jo ara, que és la masia de Ca Castells, que convivien doncs, tots, sobretot els estius, i sobretot l'avi, el pare, que era l'Eduard Castells Oller, que era germà del meu avi, i doncs, bueno, aquesta gent doncs, parlaven de tot el de Valls, perquè encara n'hi havia un altre de germà, l'Indelesi Castells Oller, que aquest va ser alcalde, va ser diputat provincial, va fer bastants diaris i setmanaris de Valls, el més important, la crònica de Valls, i aquests eren d'aquests que ho investigaven tot, i ho miraven tot, i escrivien, perquè el problema de les calçotades és que se sap on, però ningú ho té el lloc escrit.
I les primeres vegades que es van començar a escriure és quan l'Eduard Castelloller va dir això, quan l'Adi Oms Oller, que era també cosí germà d'ells, va escriure des dels Estats Units de que a la Masia hi ha d'haver fer els diumenges menjar cols i ceballots, i quan doncs, a la Masia de Can Magrinyà, que era una masia davant de la Masia Bou, a l'any 26, me sembla, van venir inspectors industrials aquí i els van convidar com a final de tota l'estada amb una típica calçotada, diu el text escrit. Esclar, el problema és que van molt justos els texts escrits dels inicis. El que més tot són suposicions, perquè de fotografies i d'escrit no s'escrivia gaire. Perquè ara tornant a recuperar la teoria del xat de Benaiges, nosaltres tenint tanta curiositat i poder-ne dir tan poc, tu, Rafael, creus en l'existència del xat de Benaiges? Jo crec que en l'existència d'un ciutadà, que no sé si es deia Benaiges o no, però li deien xat de Benaiges, com molts d'aquí Valls, que no és el nom, però els hi diuen d'aquella manera, que pogués ser el que passava temporades en una masia, gent que fan proves en un hort i que al final doncs, planten ceba blanca grillada i resulta que allò és bo i diuen que per aquí això va bé i conviden a parents, amics, veïns i de mica en mica es va extenent. Ara, que amb tot el que heu dit, doncs que la penya artística de l'Olla va ser una divulgació fora de les fronteres de Valls i la comarca, això és una realitat, perquè allí venien pintors, escultors, literats, etc., vinculats amb Valls, però que vivien a Barcelona, a l'àrea, i allí van començar a escampar. Això va anar així. I de mica en mica doncs, la calçotada, vull dir, ara en fan a tot arreu i bueno, és una cosa de masses i és un atractiu turístic molt important per Valls i la comarca. Però de fet l'Eduard Castells, com has comentat, també, segons ens consta, residia a Barcelona, tot i estar molt vinculat amb Valls. L'Eduard Castells Oller, pare, vivia a Valls i sempre a Valls. L'Eduard Castells Oller vivia a Barcelona, però anava i venia de Valls, perquè també participava amb la impremta i cada setmana era allí. Clar. I tot i estar a Barcelona doncs, treia pit d'aquesta tradició. Sí, i a Barcelona era del segle artístic i d'un munt d'entitats i coses i doncs, bueno, parlaven de pintura i de calçotades i de Valls i del que fos. I dels castells, dels xiquets de Valls. Perquè una cosa com els calçots, que ara ho tenim molt instaurat i tots no, en fardem molt i tot plegat, i més que ho hauríem de fer, però la qüestió és, vivint a Barcelona i aquests cercles intel·lectuals, no, i de l'avantguarda, diguéssim, intel·lectual també, el fet de parlar d'un cultiu d'una ceba no li feia certa cosa divulgar-ho als seus companys i col·legues de Barcelona? Més que el cultiu de la ceba era del fet gastronòmic de la calçotada, de la companyonia, de l'amistat, del fet de coure els calçots, de posar el pitet, d'embrutar les mans, del porró, tot això sempre ha sigut un atractiu. A part de que el calçot és digestiu, diurètic, antioxidant, anticancerigen, porta fibra, tot això està demostrat. I per tant no fa cap mal, un pot fer fart de calçots i no li passa res. Es fan fart d'una altra cosa i té problemes. Vaja, que el calçot el pots anar a buscar a la cooperativa i a la farmàcia, pràcticament. Va bé per la salut. Una altra cosa és si poses més salsa o menys. Però el cas del calçot, estricte, doncs és així. Sí, perquè aquestes calçotades que es feien de la penya artística de l'Olla, que es va fer fins al 56, allí doncs, realment sí que s'hi menjaven calçots, com hem dit, però realment també eren certàmens literaris de primer nivell, hi havia un nivell doncs, filosòfic i amb una profunditat de contingut molt gran. Però també eren molt conyons, no? Molt satírics. De fet, un dels títols, no els diré tots per suposat, però van parodiar l'obra de teatre de Cyrano de Bergerac i van fer Tirano de Puigpelat. I doncs, tot això ho van anar fent fins que al 56 doncs, això es va acabar. S'acaba, no?, la penya de l'Olla. Aquestes coses sempre hi ha 3 o 4 que les van anar mantenint i van convocant i van estirant i arriba un moment que quan aquests afluixen, doncs allò s'acaba i això va anar així. Però bueno, la penya artística a l'Olla té una història doncs, destacada d'uns anys.
Perquè, clar, ara nosaltres, amb tot el que estem explicant, estem intentant seguir una mica d'eix cronològic, però ara que et tenim aquí sentat a la taula estem obligats a fer un salt. Perquè tu, Rafael, també ets un nom important dins del món de la calçotada. Has estat molts anys vinculat a la Cambra de Comerç i des d'allà es va impulsar la Gran Festa de la Calçotada, que és un dels grans booms, conjuntament amb la Penya de l'Olla, molt anterior, però és un dels grans booms a l'hora de donar a conèixer aquesta gran festa. Després potser hi entrem en una mica més de detall, però la pregunta ara és obligada. Com sorgeix aquesta idea? O sigui, jo, com a secretari de la Càmera i sense ser secretari, i el meu pare ja ho era, sempre vam tenir el gran interès en potenciar coses de Valls que donguessin vitalitat a la ciutat i comarca, que traguessin turisme i que potenciessin i ajudessin el comerç. I llavors sempre havien de buscar coses. Esclar, la calçotada ja vèiem que tenia una característica important, ja venia força gent a Valls, sobretot els caps de setmana, etc. Vull dir, estava creixent però estabilitzada. Llavors, quan va sortir la festa de la calçotada, doncs jo cada dia anava a Correus, que era l'Ajuntament, a la plaça del Blat, entrant l'entrada principal de l'Ajuntament, al fons a mà dreta, allà hi havia els apartats de Correus i tot, i un cert dia hi vaig anar, hi havia el regidor de Cultura de l'Ajuntament, Francesc Tarreu, que és mort, i em va dir, mira que Rafael, me vens bé, ens han dit per anar a Cambrils, al restaurant Casa Gatell, que parlaran de fer una jornada itinerant del Congrés Català de la Cunya i una podria ser Valls. D'aquí a l'Ajuntament no hi anirà ningú. Si pots anar i vols anar, doncs faries un favor. I em penso que això era el mateix dia. I això era el matí i la reunió era a la tarda. I no sé si em van dir que li havia dit o que li digués el Daniel Ventura Soler, que era un ciutadà que col·laborava amb la revista Cultura, també tenia interès per la ciutat. Sí, com sigui, es van posar d'acord i amb el meu /5 al vespre cap a Cambrils, al restaurant Casa Gatell, que allí hi havia una sèrie de gent de Procema, de la Direcció General de Turisme, etc., que eren els que organitzaven les jornades itinerants del primer Congrés Català de la Cunya. I aquí a les comarques de Tarragona, me sembla que en feien 2 o 3, proposaven de fer la de Valls, del Calçot, proposaven fer una de Mariesca Cambrils i no sé si una altra cosa. I llavors van dir, a Valls si podeu veure en cor de fer-la, jo que aquestes coses ja em anaven, vaig dir sí, mirarem de fer-ho i del que sigui, però heu de fer foc a la plaça. Dic, però que a la plaça sempre els calçots es couen al camp, a les masies, i a la plaça no s'hi han fet mai. Però si ho dieu que s'ha de fer, doncs ho farem. I vam quedar així. Jo em vaig posar al davant per organitzar la jornada itinerant del Congrés el dia que van dir, a Valls, i això eren 2 dies, i me'n recordo que el dissabte vam fer una petita actuació de les 2 colles castelleres a la plaça del Blat, a la tarda vam fer una jornada del Congrés a la Casa de Cultura de Valls del Passeig dels Caputxins, que vam tenir la sort que amb motiu d'això Daniel Ventura Soler va escriure una ponència llarga i àmplia sobre el calçot i la calçotada. Si no hagués sigut per aquest motiu, no l'hagués escrit i no la tindríem. I ell ja no existeix, per tant, més llacunes. I va ser així. Al vespre vam fer un sopar del Congrés i l'endemà al dematí hi havia d'haver una jornada també del Congrés al dematí a la Casa de Cultura, que va venir el senyor Ramon Bagó, director general de Turisme, i allà no va venir prou gent. I jo ja em vaig desanimar del tot, quasi, dic, això no. I llavors, com que a les 12 del migdia a l'Ajuntament hi havia d'haver una trobada de tots els mitjans de comunicació, que els convidàvem a una calçotada, etc., vam dir, passem-ho tot a l'Ajuntament al migdia. I així va ser. Mentrestant, a la plaça de l'Oli ja es feia la cuita de calçots i tota la faràndula aquesta. Jo me'n recordo que vaig baixar tranquil·lament, vaig passar per la plaça de l'Oli i quan vaig veure aquell ambient amb la fumata, música que s'hi havia posat i tot, ràpidament se'n va encendre el llum, dic que això té possibilitats i això té futur, això té molt de futur.
vaig anar cap a l'Ajuntament, que em creia que havia de seure a l'última fila, i allí la Carme Canut, que era una de les que portava això per la Direcció General de Turisme, que has de seure a la presidència, que has de dir 4 paraules o el que sigui. Bueno, com que anava engrescat, doncs vaig dir que allò era un èxit i que intentaríem cada any fer la gran festa de la Calçotada, allò que era itinerant, feu cada any. I bueno, doncs així va ser. Després ja em vaig preocupar de contactar amb els restaurants, Bou, Fèlix, Vallença, si hi havia algun més, d'anar buscant sistemes, de rumiar què es podia fer. Vam marcar el diumenge, últim diumenge del mes de gener, per fer la festa, per equilibrar entre Nadal, Reis, els 3 torns de Sant Antoni i el que sigui, temporada, inici de la temporada, i doncs bueno, l'any següent vam començar a fer-la i de mica en mica hem anat fent més coses. Els primers anys vam tenir la sort de que tota una colla de TV3 van venir 2 o 3 anys i ens va fer molta divulgació fins a arribar avui dia. I allí vam inventar el concurs de menjar calçots, vam inventar el concurs de productors de calçots, el de salses, anar buscant coses que ompliguessin el dia a la gent. I a dia d'avui, un èxit. Bueno, el dia d'avui, doncs, jo sempre recalco que, per exemple, el que va inventar el concurs de menjar calçots va ser Josep Maria Ureta, que era un periodista del periòdico, que col·laborava i feia moltes coses per TV3, que aquest deia, escolta, heu de fer un concurs de menjar calçots. Vols dir? Sí, que he anat al País Basc i he participat en un concurs de menjar ous d'usos, me n'he menjat 33, després he fet un lavatge d'estómac i he quedat com a nou, i això del concurs de menjar calçots segur que tindria ganxo. L'any següent no ho van fer, va tornar a venir, encara no ho feu? Bueno, doncs tant m'ho va dir que jo mateix, inspirat amb altra gent, vam fer les bases del concurs de menjar calçots, que després l'hem anat perfeccionant, i mira el concurs de menjar calçots on t'ha arribat, que s'omple la plaça del Pati de Valls, televisions, el que sigui. Pensa que han vingut amb els anys televisions de tot el món, de Xina, d'Alemanya, el José Andrés, el famós cuiner José Andrés, que té la més alta distinció dels Estats Units, va venir un any que portava un equip de 12 tècnics de Los Angeles i San Francisco amb la PBS americana per filmar la festa de la calçotada. El van fer participar i tot amb el concurs de menjar calçots. Jo, que no sabia ni què era José Andrés, per anar de la plaça de l'Oli que coiem calçots al pati, potser vaig estar 3/4 d'hora anant-los tirant. Tothom cap allí de tot. Vaig quedar parat. I bueno, aquest doncs allí va quedar amb el concurs bastant bé, però va ser una altra promoció important, i de promocions importants n'hi ha hagut moltes, entre elles que la ONCE va treure una butlleta que hi havia la fotografia de la calçotada i bueno, han vingut televisions de la Xina, bueno, doncs esclar, això ha creat un caliu i hem arribat als nostres dies amb esforç, no hi ha res que vagi sol. I al darrere doncs, ha vingut la indicació geogràfica protegida i tot l'increment de producció de calçots i XXX. Llavors, és inqüestionable que la família Castells, en totes les la seves família vessants... Castells, jo no ho he fet mai ni pensant en la família ni pensant en res. Ho he anat fent perquè m'hi he trobat i he tingut interès. Això és la veritat, interès n'hi he tingut molt. He passat moltes hores i trucar aquest i aquell i l'altre i que ho posin i que escriguin. Això sí que ho he fet. I bueno, doncs avui dia podem dir potser que l'èxit ha sorprès la pròpia empresa. Llavors, recuperant el fil de la família, de tots els avantpassats, de la relació que teniu amb el món del calçot des de diferents vessants, què és, pels Castells, una bona calçotada? Bueno, la bona calçotada és seguint els cànons tradicionals de sempre que feien les famílies de Valls, des de començament del segle passat, que és la gent anava amb el carro cap a la terra, a l'hort, al barracón, a la masia, el que sigui, els calçots ja els tenien collits o els collien en aquell moment, amb el pic, arrencar els calçots, separar-los,
Les dones així tallaven les arrels i les fulles, els homes preparaven la llenya, les graelles i tot per coure'ls, i llavors quan era el migdia es posaven a córrer calçots. Amb sacs embolicaven els manats de calçots cuits i mentrestant les dones també amb mà de morter feien la salsa. Ametlla, avellana, julivert, oli, sal, vinagre, tot el que fos. Cadascú tenia la millor secret, un s'hi posava all tendre, l'altre els alls escalivats se'ls hi posa tothom, l'altre s'hi posa herba de Santa Maria, l'altre s'hi posa menta, per això són petits detalls de cada un. I llavors la gent amb el pitet, amb el bevero, la llesca de pa perquè el calçot no gotegi, el porró de vi i menjar els calçots calents al moment de l'hora. Després, llonganissa, la carn, la brasa, per postres crema catalana, o un braç de gitano, o un tortell de nata, el que sigui. Això era la típica que es feia de tota la vida abans. Després la gent ja anava a fer la calçotada amb el cotxe i de mica en mica arribar el dia d'avui. Avui molta gent ja va als restaurants, avui hi ha molta gent que compra els calçots cuits perquè ja no es vol esforçar amb anar allí a fer foc i tota la mandanga. Però el fet és que el boom de calçotades que hi ha avui i autocars que venen i agències de viatges que no organitzen i tot això, això ha vingut de res del temps. Només heu de veure l'última festa de la calçotada, la fila d'autocars que hi havia a la carretera de Barcelona, que si té un problema a Valls és que per dies extraordinaris falten espais grans per aparcament. Perquè me diuen gent de pobles de per aquí, aquell dia no baixen, perquè diu això és un problema per on posarem el cotxe. Doncs també tenen raó. Vull dir, s'han de preparar i tenir esplanades per aparcar cotxes i esplanades per dies extraordinaris, com pot ser el Fira Agost, la Festa de la Calçotada i altres diades de l'any. Hi ha una altra cosa que també, i crec que compartiràs, que és sagrada de les calçotades, que és el producte de proximitat. El Camp de Tarragona no és només conegut pels calçots, sinó que també s'hi fa oli, i s'hi fa oli molt bo. I sense un bon oli no hi ha salsa que aguanti. Com que avui ens has compartit aquesta història de la teva família, nosaltres volíem fer-te un detallet, que és una ampolla d'oli padrí dels amics de Mas Montseny. Molt bé. Que compta 7 generacions al darrere i que gràcies a ells tot aquest projecte se sosté. I el regalem a tots els convidats. Molt bé. I són oliveres centenàries. Moltes gràcies. On te'l fan, aquest oli? A Morell. A Morell, i tant. Celebro molt. Molt bé. Moltes gràcies. Que per molts anys hi pugui haver força vinculació de Valls, els pobles de la comarca i extracomarca, i que es puguin fer bé de coses conjuntes. Moltes gràcies, Moltes Rafael. gràcies. Merci. La xocolata del lloro, el programa que escoltaran els teus descendents. Bé, doncs com ens acaba de comentar el Rafael, tot això va molt relacionat, sí? Perquè, clar, recordem i recuperem una mica el que hem explicat abans, de que aquesta primera reunió de la penya artística de l'Olla es produeix precisament a la Masia Bou. I l'amfitrió és aquell Josep Maria Bou, artista també, sí? És el Pepito de Cal Bou, sí? Que hem comentat. Doncs bé, ara anem a una altra vessant pel que fa de la Festa de les Calçotades. Hem vist també tot el sidral que van muntar el Rafael i companyia, però ara també hi ha la vessant, diguéssim, més comercial, més de restaurant i de difusió, sobretot, no? de traspassar fronteres. Perquè si parlem de calçotades, també parlem de foc, fum i restaurants, com hem dit, que van consolidar, no? Aquesta tradició. Doncs ells van veure clar que allò tenia futur com a proposta gastronòmica, que el calçot no era només una excusa per reunir-se, sinó un plat amb identitat pròpia, capaç d'omplir llarguíssimes taules, com acabem de comprovar amb el Rafael. És de justícia recordar també la família del Fèlix, un altre dels grans pioners. Avui ens centrarem en uns, però aquí hi ha una amalgama molt complexa. Des del barracó del Vilar ja van ajudar a fer créixer la calçotada, encara quan era cosa de 4 valents. I l'Hotel París. Exacte, l'Hotel París també va ser un d'aquests. Sí, exacte. Però tot i així, tot i saber la varietat, avui ens centrem en una nissaga fonamental de tot això que estem parlant, que és la família Gatell, els Bou, dels que hem parlat. I per parlar-ne tenim algú, per sort, que també ho porta a la sang, el net de Josep Gatell Busquets, fundador de la Masia Bou.
Bona tarda, Josep Maria. Bona, Josep Maria. Bona tarda. Com estem? Què m'expliqueu vosaltres? Fet moltes calçotades ja? Bueno, se'n van fent, ara és el temps, ara estem amb el punt àlgid, vulguis o no, i més aquests dies que els caps de setmana no ha fet gaire bo, i aquest últim cap de setmana que s'ha fet solet i no ha fet vent ni plogut, la gent suposo que ho haurà aprofitat bé per anar a menjar calçots. Bé, abans d'abordar tot el tema dels restaurants, això que es va com enfilar com un coet, abans hem de parlar d'un tema molt concret que l'Albert i a mi ens va flipar, perquè ens vam quedar molt descol·locats, i és que clar, parlem de la Masia Bou, però us dieu Gatell. Per tant, vam llegir això, que us coneixen com els Bou perquè al besavi se li va morir un bou ofegat al tros. És veritat, això? Correcte. El meu besavi tenia una terra al terme de Lió i que hi anaven a beurar el bestiar, i per lo que sí, perquè havia plogut molt, perquè hi havia molt de fang, molt difícil, hi va haver un bou que es va ofegar allí, no va poder sortir, no el van poder treure, i clar, un bou sempre té un cost econòmic important i també un cost per la família que el té, també important. Llavors, clar, aquest senyor que tenia la terra, deia, mira, aquest senyor és l'amo de la terra que es va ofegar el bou, aquest senyor és el bou, aquest senyor és de la terra del bou, el bou, i al final va quedar com a renom de la casa que el bou. I com que és un nom curt i comercial, es va quedar així. Home, això està molt bé. De fet, que es morís un bou amb aquesta sonoritat i que agafeu aquest nom perquè arriba a ser una gallina, i el màrqueting no és el mateix. Sí. Tampoc no hagués quedat tant, poder. No, la veritat és que és una peça important dintre la ramaderia, un bou, vulguis o no, és una peça important, una peça que pesa. Mai millor dit. Sí, exacte. Bé, de fet, també ja ha sortit el nom comercial, el mot, perquè aquí hi ha un gran què, de cara, diguéssim, a que funcioni aquesta maquinària, però abans d'arribar-hi, que ja ens extendrem, els Gatell, com hem comentat, també formaven part, els descendents de la penya artística de l'Olla, que hem de parlar d'Eduard Castells i tota la tropa. També en parlàveu d'aquesta vessant més cultural a la família? El meu pare era molt polifacètic. Josep Gatell Roda era pintor, tinc molts quadros, moltes aquarel·les, molts quadros a l'oli seus. Era músic, també tocava el piano, escalador, i va ser un dels primers que va pujar a la Penya Roja de la Riba, i era una persona, ja et dic, molt polifacètica, que feia molt de tot, no? I al final el meu avi li va dir, escolta, o et dediques a l'hostaleria o et dediques a una altra cosa, però pren-t'ho en sèrio. I sí, va dedicar a l'hostaleria perquè donava més calés que no pas anar a pujar muntanyes. I la família Castells també es devien conèixer, suposo. Sí, clar, es coneixien perquè eren coetans amb el temps i amb moltes coses, i amb el que és el tema de la cultura. La Penya a l'Olla anaven a fer la tertúlia els vespres, quan ja s'acaba la feina de tothom, i fer carajillos allí a la Font de Bou, i allí sortia el bo i millor de tot el moment, no? Penseu que era una postguerra difícil, una postguerra que faltaven moltes coses, una postguerra en què no es podia parlar quasi bé de res que no estés censurat, i allí entre la porta mig tancada i d'allòs de les nits, la cobertura de les nits, que allí sortia de tot. Clar, per explicar bé aquesta història ens hem de remuntar al 1929, que és, a veure, anem a posar els termes clars, perquè quan pensem en Masia Bou, la gent que som d'aquí al territori, directe ens ve al cap el masiot que hi ha a la carretera de Montblanc, però això no havia estat sempre així. Aquí hem de començar la fonda Universo Bou, allà al nucli de Valls. Allà es donava a conèixer la calçotada entre els viatgers que arribaven en ferrocarril a Valls. Era una aposta modesta per difondre aquest fenomen tan vellenc. A més, en Josep Gatell, el teu avi, era un home d'Esquerra Republicana, sindicalista de fortes conviccions. Sí. A veure, t'explico. Abans de ser... La Font de Bou la va recuperar el meu avi perquè va tindre que exiliar-se a França i va tindre que buscar un home bo que digués que no tenia delictes de sang
i pogués tornar a casa. Primer van vindre la meva àvia i el meu pare, i llavors a través d'un advocat que hi havia aquí a Valls, que es deia advocat Casas, va testificar que aquesta persona no tenia delictes de sang i podia tornar tranquil·lament aquí a Valls. Bé, llavors aquesta Font de Bou, quan la va poder recuperar, la va transformar en un hotelet que deia Hotel Universo Bou, i llavors va fer una sèrie de reformes, va posar telèfon a les habitacions, va fer banys si no a cada habitació, doncs cada pis n'hi havia un o dos, ho va posar al dia en aquell moment, no? I llavors, clar, a la meva àvia, durant aquest temps, i també el meu avi, tenien una terra a la carretera de Montblanc, que és on hi ha l'actual restaurant, una terra petita, una casia, una masieta, que anaven a dormir allà perquè a la meva àvia li feien por les paves. Les paves eren uns avions nocturns que feien aquests soroll, els motors, i a les nits deixaven caure bombes allà on veien una llumeta, una llum, no? I llavors, ja dic, dormien allà i de dia baixaven a treballar a la fonda. I en aquesta masia, lògicament, hi havia una bassa i un hortet, i aquest hortet hi plantaven verdures per baixar després a la fonda, i com no, en la seva època també hi venien uns quants solcs de calçots. L'altre que m'has dit que els viatjants venien a Valls en tren i se'ls anava a buscar amb una tartana amb tots els seus bàrtols i se'ls portava a la fonda. Clar, ells no hi estaven un dia i no portaven tan solament un iPad com ara o un ordenador, sinó que portaven maletes carregades amb tot el mostruari que tenien que presentar als seus compradors. Bé, llavors, clar, això era molt de volum i els anava a buscar, com t'he dit, allà a l'estació. I llavors no estaven un dia, sinó que estaven diversos dies, quasi bé tota la setmana, el que és laboral, i, es feia una amistat, es feia una coneixença, es feia una mitjançant bastant important i quasi bé sempre tenien la mateixa habitació i ells agafaven, com dic, una coneixença important. I de tant en tant, per compensar, per apretar aquests lligams, es portaven a menjar calçots a la masia. I al anar a menjar calçots a la masia, això, quan aquests senyors que normalment venien de Barcelona i del seu d'allòs industrial, del seu nucli industrial i de tot d'allòs que hi havia per allà, Sabadell, Terrassa i tot això, ho explicaven. I llavors ja han menjat una cosa i tal, molt bona, que són unes cebes fetes a la flama, tal i que qual, i que es mengen amb els dits i totes aquestes coses. Així, mica en mica, també es van escampant, anar corrent. Va vindre l'època dels 600, aquell cotxe mític ja, les Isetes, que eren aquells cotxes que s'obrien pel davant, el 4x4 que feia la Renault, eren cotxets petitons que així la gent es va poder independitzar de les carreteres, de les vies de tren i dels autobusos i van poder començar, mica en mica, a donar sortida a que la gent coneixés el que és la calçotada. I aquí hi ha una altra cosa, Josep Maria. A banda de tot això, deixa'ns dir-t'ho, no només són els èxits de taula del teu avi, sinó que és un màrqueting que molts voldrien. Revolucionari, perquè ara hi ha molts negocis que malauradament no s'atreveixen amb el rodolí, però el teu avi va fer tant si neva com si plou. Les calçotades a Calbou. I és així. O sigui, com t'he dit, és una masia molt precària, no? I llavors es van arreglant i fent i... Clar, normalment els calçots sempre es mengen fora al carrer, amb el barracón o el pati que hi ha i tal. Llavors hi havia una espècie de galeria, d'eixida, digue-n'hi com vulguis, que estava oberta a l'exterior, però que si plovia o feia mal temps o vent o el que fos, que l'hivern a vegades és una mica intempestiu, ho podien menjar dintre d'allí i no tenien les incomoditats del mal temps que fa en aquesta època aquí a Valls. I això va ser aquesta, no? Tant si neva com si plou, la calçotada de Calbou. Clar. Fantàstic. De fet, també posteriorment, com tot això va avançant, Masia Bou es va consolidant, com acabem de veure, amb eslògans amb molta visió, de fet comercial, també tradicional,
Però clar, la cosa va avançant, sembla que el negoci tira molt, com és lògic, no? Llavors hi ha molts altres restaurants que pugen al tren de les calçotades. L'Hostal Grau al 62, ja si entrem en democràcia, altres com Cal Ganxo, que tothom aquí coneix, o Cal Mosso, no? Per tots conegut, vaja. Mítics. D'aquí segur, i ens consta que també quan sortim d'aquí tothom també els hi sona, tant el Bou, el Fèlix, no? Tot això, tothom ho coneix. Era competència real tots aquests nous noms o hi havia per tothom? Vols que sigui una mica egocentrisme? O sigui, tot el que ens sobrava a casa, perquè no ho podíem encabir, perquè bueno, era gran i això es va anar fent cada vegada més gran i més menjadors i més espais per poder menjar calçots, doncs quan ells omplien del que nosaltres no podíem encabir. I és lògic també. Nosaltres vam arribar a fer 1.700 calçotades a un diumenge, a part de les que havien fet el dissabte o l'altre dia, i arriba un punt en què no pots encabir tot, i llavors, clar, quan surt el sol surt per tothom, i també doncs, aquesta gent van aprofitar aquesta empenta, no?, que és la calçotada, per poder muntar doncs, el seu restaurant i la seva indústria. Sí, sí. De fet, hem pogut llegir també que el renom era tal, i tot això que expliques, doncs clar, que el renom era inqüestionable, tothom sabia qui era el Calbou. De fet, hi ha artistes de la talla de Miró o Dalí que hi van a fer calçotades. Tu els vas conèixer, tota aquesta gent? Jo vaig conèixer a Dalí, bueno, jo era més petit, era als anys 70, si no recordo malament, Sí. Jo tenia 18 anys, i llavors, clar, jo vaig treure el nas per dir també, llavors el veig una persona molt distant amb mi, no?, que venia amb la seva musa en aquell moment, crec que es deia Mandaler, venia amb la seva música, i el meu pare el va nominar calçotaire honorari de Valls i de la Masia Bou. I li va posar, en lloc d'un espasa, un cop de calçot aquí damunt de l'espatlla perquè fos com cal, no? Una d'allòs, una nominació important, i que li va posar la medalla com a tal, no?, com a calçotaire honorari de la Masia Bou. Bueno, va vindre una sèrie de gent important, tant de Valls com de la comarca, inclús de l'Ajuntament i altres artistes d'allò, que bueno, sempre és un punt i a part estar amb una persona de talla mundial, no?, com va ser Dalí. És que clar, a més, la connexió de Dalí amb Valls és evident. Ell tenia una gran devoció pels xiquets de Valls, però és que a més ens consta que a través de l'artista vallenc Lluís Fàbregas Pla, Dalí li va arribar als ulls una foto de l'àguila de Valls. I li va agradar tant que quan va venir aquí se la va endur. Que això és un tema. Bueno, ell, el Lluís Fàbregas era, com deien aquí a Valls, era l'ambaixador de Dalí, i sempre que hi havia alguna cosa per poder-li transmetre o dir, doncs aquest senyor se n'encarregava de fer-li arribar i tal, i aquesta de la calçotada era una d'aquestes coses que a ell li agradaven, li va agradar, que vindre aquí a Valls i provar in situ tot el que es feia a Valls per la calçotada. Inclús això, les festes que sortia a l'Àliga també, però és un motiu més de dintre del folklore d'aquí de Valls, com les Àligues i altres coses, no?, que del bestiari, que no sortia ara el nom, del bestiari de Valls i tal, no?, i amb ell li va agradar i la va prendre. Bueno, i per què no? Per volar tots volem. Perdoneu que torni un moment a el nomenament que va fer el teu pare Dalí, perquè imagino que devia estar ell agenollat, flexionat, no?, amb una genuflexió. No va estar agenollat, sinó que va estar dret i ben recte, i llavors amb un calçot net, vull dir net, sense pell i sense terra a les arrels, li va fer aquest espaldarasso damunt d'allò que jo anomeno calçotaire honorari de la Masia Bou i de Valls. I llavors va ser tot un acte simbòlic, però que va sortir i que ha arribat a la història del poble. Ja m'estranyava a mi que Dalí s'agenollés davant d'algú. És estrany. És complicat. I era tan excèntric? És molt excèntric, home, és una persona que... Hi ha un llibre que no recordo, em sembla que parla d'això, d'aquest moment, i hi ha fotografies d'aquest moment i tal, i ell també va vindre aquí a comprar un vermut per portar-se'l al castell d'allí, del Púbol. I va comprar un vermut amb un senyor que feia vins, que no em facis dir el nom perquè no me'n recordo ja, però van tindre
una conversa comercial perquè li portés aquest vermut que tenia a Valls. I aquí hi ha un altre nom que abans hem anomenat, que és el de Miró. Ens consta que quan va venir va seure a la taula, les estovalles que hi havien, allò tocant i mirant li van agradar tant que el teu pare li va regalar un rotllo. Sí, és cert. O sigui, nosaltres, a l'àpat de la calçotada, a part de l'estovalla que hi ha com a base damunt hi posem un paper que no és exactament un paper, és un paper que té una certa textura perquè no filtri quan es taqui, no taqui l'estovalla a sota. I aquesta textura a Miró li va agradar, el va tocar, el va potenejar i va d'allò, hòstia, ell va buscar la seva dèria perquè aquest paper li pogués servir per fer alguna de les seves obres d'art, i el pare en aquest moment li va agradar un rotllo, no sé els metres que hi havia d'haver, recordo 25, 30, o si fossin metres d'aquest paper perquè es pogués ell fer servir per el que cregués més oportú. És que fins i tot, és que parlant de noms no acabaríem, però és que fins i tot hi va anar Adolfo Suárez, vull dir, estem parlant de gent de primer nivell. Jo me'n recordo molt perquè hi havia un despliegue importantíssim de seguretat, sobretot de seguretat, no? I va vindre a menjar calçots a Valls i me'n recordo de pelar-li 2 o 3 calçots al meu pare perquè és com se menja, com se pela, no? I perquè, vulguem o no, del calçot es té que posar damunt d'una teula, no? I diu... de la teula feta amb terra, l'agafes amb la mà esquerra i amb 2 dits de la mà dreta li treus la samarreta, no? El peles. I llavors el suques amb la salsa i te'l menges, no? Però li va ensenyar, li vas comentar i li va dir aquesta dita. Ara, Josep Maria, abordarem un altre tema, havent tocat aquests grans noms, i és que la calçotada, com qualsevol altra tradició, aspira a ser difosa i, per tant, conservada. Llavors, no negarem que la tasca de restaurants com la Masia Bou o com tots els que hi ha hagut amb els del Fèlix és essencial. Però clar, nosaltres, per exemple, no hem fet mai una calçotada en un restaurant, no ens hi hem trobat mai, i així d'entrada pot donar la impressió que es poden perdre algunes coses de l'essència, com tot el que és previ a la ingesta dels calçots. Llavors, com mantenim l'essència en un restaurant? Bueno, les coses es tenen que fer com cal. No vulguis introduir masses coses noves. O sigui, l'essència de la calçotada són diverses coses. Primer, tens que tindre la llenya. La llenya són redoltes de la poda de la vinya de l'any anterior, que siguin seques, eixutes, perquè facin força flama. Això per una banda. Tindries que anar-les recollint i apilant quan s'acaba el mes d'agost i tal, o el mes quan acaben de podar-les d'allò, la vinya i tot això, que les vagin portant agost, setembre, octubre. Quan ho tinguis, aquelles guarda-les ja per l'any que ve. I després, això per una banda, tindre les graelles de 1000 formes, de 1000 maneres, de la manera que vagi més bé, perquè es coguin en flama viva. O sigui, que no brasa, no. La brasa quedarà després per si vols fer la carn o la llonganissa o el que tu creguis. Però té que ser flama viva, perquè de la quantitat de capes concèntriques que té aquesta ceba, aquesta liriàcia, es cremaran les més exteriors i les de dintre, amb la humitat que té, amb l'aigua que té, això farà que acabi de bullir i que es cogui de per si. A part després d'agafar-la, embolicar-la i covar. Covar vol dir del calor d'un amb l'altre, acabi de fer més feta, que no sigui tan crua, acabi de coure. Això és molt important. Després, la salsa. La salsa per menjar calçots, cada un té la seva recepta, la seva manera. A uns els agrada més avinagrada, d'altres més picant. Però l'important de la salsa és la salsa de menjar, és una salsa mediterrània, una salsa que té el que té que tindre la mediterrània, que són fruita seca, oli i alguna de vi. Amb aquest no és vi, sinó que és vinagre. Hi ha gent que hi posa inclús una mica de vermut per fer-la més dolça. Però bueno, té que tindre això. I després, a part de el tomàquet escalivat, els alls escalivats, ben picats, l'omella a la llata trinxada, afegir l'oli, afegir una miqueta de vinagre perquè tingui el teu gust, sal i pebre, totes aquestes coses tenen que tenir. I això fa que són productes de la Mediterrània. No són ni del nord ni del sud, són d'aquí, de la Mediterrània, i és una salsa que vulguem mediterrània. No solament aquesta, sinó que hi ha moltes de similars, però la salsa per menjar calçots, com t'he dit, és una salsa que té
els ingredients d'una salsa mediterrània. Què més té que tindre? Home, a veure, un pitet, un bebero. Hi ha una dita que diu que sense el pitet salvallànties no t'arrien de les ganàncies. Això vol dir que et pots tacar, perquè clar, mentre aixeques el foc i mires al cel, la salsa pot escórrer i tacar els pantalons o el quimis o el que sigui. El pitet també és important, és un element per poder menjar tranquil i que no et taqui. Jo crec que aquests elements i tal són importants per no desvariar el tema. Hi ha gent que fa els pitets de roba, hi ha gent que els posa de paper, hi ha gent que els posa d'una altra cosa. És indiferent, però l'important és que hi hagi aquests ingredients, perquè la cosa sí que... I llavors, clar, menjar els calçots amb els dits, home, sempre fa gràcia, perquè des que som petits que mengem amb els dits i no hi tornem a fer des de llavors, no? I ara portar temps ja això menjar amb els dits i embrutar les mans, i després amb les mans emmascarades fer-hi a la persona que tens al costat, ei, com te trobes? I posar-hi els teus 5 dits o 8 dits clavats a la cara, bueno, és el festiu que té la calçotada. Perfecte. Doncs bé, amb aquest resum del que és una calçotada, amb el que no pot faltar en una calçotada, aquesta simbiosi entre el restaurant i la tradició de tota la vida, que és possible, com acabem de veure, hem d'acomiadar. Ja seguirem parlant després de càmeres, ara tenim més gent aquí a afrontar, però abans no ens hauríem de donar-li una coseta. Home, i tant! Una ampolleta d'oli. Exacte. Mas Montseny. El poder. Molt bé, moltes gràcies, molt agraït. Moltes gràcies, Maria. Gràcies. La xocolata del lloro, el programa que escoltaran els teus descendents. Bé, doncs toca continuar. Déu-n'hi-do, Després Déu-n'hi-do. del que ens ha explicat el Josep Maria, anem a seguir la línia cronològica i aquí arribaríem a la gran festa de la calçotada. Però el Rafael ens ho ha explicat també, que tot el que puguem afegir Només ho empitjorarem. Només ho empitjorarem. Està clar. Així que encara farem un altre pas més endavant. Després de la gran festa de la calçotada, que és un gran avenç, a mitjans dels 90 apareixerà un altre, un instrument clau. Perquè quan la calçotada ja té festa, ja té competició, ja té restauradors, ja té implicats tot un poble sencer, neix la necessitat de protegir-ho, de posar-li noms i cognoms. I és així com a meitats dels 90 apareixerà la indicació geogràfica protegida Calçot de Valls, la IGP. Ras i cura amb les sigles, Calçot de Valls. I per parlar-ne en propietat tenim amb nosaltres el mestre de mestres, senyor Dalmaci Clofent, expresident de la IGP Calçot de Valls, però compte, que és de Figuerola del Camp. Endavant, Dalmaci. Molt bé, hola, nois. Bona tarda. Bona tarda a tots. Escolta'm, això de l'ex, sona com una mica així, això d'ex, no? Però sobre el paper és això, no? No, però és la realitat. Jo no sóc ara president, hi ha un altre xicot, la meva confiança és amb ell, per tant, escolta, endavant. Jo dic una frase, que és, el relleu és obligat. Per tant, escolta, ja està, hem fet el relleu. I abans de seguir, deixeu-me fer un apunt, perquè estem en un moment bastant transcendent del que portem fent, ja fa un any que ho fem, aviat farà un any. A veure, ens hem saltat el protocol, Albert. És la primera vegada que no tenim un descendent a taula. Què hem de fer ara amb això? Què passa, que si en portem dos ja podem convalidar? Jo crec que compensa. Sí, no? A més, quan el sentiu, entendreu que la decisió és més que encertada. Sí, al final descendents també ho són tots, una mica. Home, descendint d'algú, això està clar. Sí, això està clar. Sí, diu de l'Àfrica. Bueno, sí, anem als inicis. D'aquests de l'Àfrica, no? I tant. Exacte. Tots descendim dels de l'Àfrica. I quin goig, saltant-nos el protocol amb el Dalmaci, que ja haurem d'entrevistar uns fills, de fet, ja hi parlarem, ja. Bé, a veure, anem pas per pas, que això té molta conya. Bueno, conya i importància. Bé, ara entrarem en detalls, preguntes complicades, però a veure, tu hi ets des dels inicis. Què és una IGP i per què és important que el Calçot de Valls en tingui una? Sí, és una pregunta important i una pregunta obligada inicial. Què és dir? La IGP és un segell de qualitat que mena de la Unió Europea, que n'hi ha moltes, i que aquí a casa nostra aquest segell de qualitat ha volgut diferenciar i marcar
les característiques d'aquest calçot que tenim, que és calçot de Valls. I per tant, la IGP, aquest segell de qualitat, ens obliga, per una banda, a complir un reglament i una sèrie de mides del calçot, de sistema de conreu, ens obliga amb això, però a la vegada ens ajuda. I per què ens ajuda? Ens ajuda perquè així podem oferir al client consumidor, a mi m'agrada dir-ho així, client consumidor, i mira, i abans no comencem amb més preguntes, agrair al client consumidor que ens escolleixi a nosaltres i al nostre producte, no? Per tant, aquesta IGP, aquest segell de qualitat, el que fa és, ens obliga a complir amb una sèrie de requisits i de reglament, i a la vegada ens ajuda a poder oferir al nostre client i consumidor un producte excepcional, un producte assegurat, un producte de qualitat, un producte, en fi, que respongui a les seues expectatives. I això és la IGP Calçot de Valls. Anem a entrar una miqueta més encara, anem a apretar una mica més. La IGP, segons ens consta, engloba 4 comarques, l'Alt Camp, el Baix Camp, el Tarragonès i el Baix Penedès. Això s'entén, no?, que és un dels grans requisits, si no hi és no pot ser. Ara bé, què més ha de tenir un productor per poder dir que el seu calçot és IGP? Exacte. Tal com has dit tu, la IGP, les seves zones geogràfiques són 4 comarques. A mi m'agrada dir-ho d'una altra manera, que ves que és una miqueta més així a la nostra manera, que és des de Cunit fins a Hospitalet de l'Infant, des de les muntanyes del prelitoral fins al mar, a la mar Mediterrània. Aquesta zona geogràfica, aquestes 4 comarques que has dit tu, són 80 pobles, 82 pobles que hem actualitzat ara l'any passat, 82 pobles, 50 productors, 130, 140, 150, depèn de l'any, no? que els productors, els socis declaren les seues hectàrees, 150 hectàrees de 50 productors, i això és el que és la IGP Calçot de Valls, que vol dir un microclima que més o menys és clima, vent, temperatura, sol, aigua, i tot això fa que el calçot que surti d'aquí sigui diferent, excepcional, fantàstic, dolç, i una paraula que ens agrada a nosaltres dir-la moltes vegades, que és melós. I per tant, quan aquest calçot te'l poses a la boca, doncs ha de ser melós. No ha de ser ni així, ni aixà, ni no sé què, ni no sé quantos. No, ha de ser tendre, calent, suau, dolç, melós, bo. Llavors, pels oients que ens escolten, com a consumidors, quan van a una botiga, com diferenciem físicament el calçot de Valls d'un altre tipus de calçot? Sí, exacte. És a dir, el que hem dit fins ara és allò que correspon a les sensacions que tenim, no? Però el que tu em preguntes ara és, escolta, a la realitat, físicament. Que no et donin gat per llebre. Exacte, què? No? Doncs aquest què, i molt ben preguntat, és calçot fresc de la setmana, amb lligadura blava. Important. Amb aquesta lligadura, tant si és plàstic, una cinta de plàstic, com si és feix, logotipada, IGP Calçot de Valls, amb una etiqueta que penja d'aquesta lligadura, una etiqueta que és el que ens identifica, que és el que ens, durant aquests 35 anys que portem, tal com ho dit vosaltres, al començament, ens identifica, no? És a dir, vam començar dient volem ser diferents perquè estem absolutament convençuts que tenim un producte excepcional. I
Ara mateix, al cap de 35 anys, nosaltres diem que aquests calçots tenen cara. Per què tenen cara? Perquè jo us he portat aquí, ves aquesta cosa, que és el que deies tu, lligadura blava, logotipada, però el més important de tot és aquesta etiqueta. Aquesta etiqueta és el nostre logo, que tal com ha dit abans el Rafael, carai, que s'hauria de penjar més medalles, no? Perquè realment és un home que, ostres, ha fet molt i molt pel calçot de Valls i per tot, diguéssim, i per la festa de la calçotada, com ho he dit. Doncs, per tant, aquest logo surt d'un concurs de la Càmera de Comerç i la IGP l'any 94 el fa seu, cedit per la Càmera, i per tant això ens ha identificat durant tots aquests 30 i pico anys. Però el més important no és aquest logo. Això no és el més important. El més important és el que hi ha aquí al darrere. I aquí al darrere hi ha un número. I aquest número identifica el productor, el polígon, la parcel·la, el lloc on estan produïts aquests calçots, i per tant nosaltres diem els calçots de la IGP Calçot de Valls tenen cara. I per què tenen cara? Perquè aquest número identifica un productor que té cara, que es diu Joan, que es diu Lluís, que es diu Antònia, que es diu Pepita. M'enteneu? Per tant, aquesta és la nostra força, no? Nosaltres assumim la responsabilitat del nostre producte, que passa 2 inspeccions per una entitat externa, que estem sotmesos a complir un reglament i que, per tant, estem absolutament convençuts que aquest producte és un producte excepcional. Perquè una pregunta, si ara una persona qualsevol a altre lloc del món decideix fer calçots i els fa molt bé, tampoc pot entrar, no?, a la IGP Calçot de Valls? No. Nosaltres diem, i jo dic moltes vegades, no hi ha cap productor d'aliments, cap, enlloc del món, ni des de Kamchatka fins allí baix al capdavall de la Tierra de Fuego, no sé, quan jo estudiava li deien això, capdavall de Xile, que produeixi aliments per fer mal a ningú, ni per envenenar ningú, ni per fer res mal fet, al revés. Jo crec que tothom produeix aliments amb les ganes que siguin bons. Per tant, vol dir, qualsevol calçot fet a Groenlàndia, que vol el Trump, també seria bo. Però mai, ni tan bo, ni tan segur, ni tan certificat... Ni tan melós. Ni tan melós... Molt bé. Més fred, això sí. Més fred, d'acord, però tan melós, no?, com el calçot de l'IGP Calçot de Valls, no? I per tant vol dir els productors d'aquest calçot, aquí hem fet una mica com de broma, no? Sí. A Catalunya es produeixen més calçots, a Catalunya es produeix calçots a Lleida, a la zona de Lleida, a la zona del Baix Ebre, a la zona del Prat, és a dir, o, dit d'una altra manera, en moltes zones d'Horta es produeixen calçots, com se produeixen enciams o cols o naps, no? Vull dir, en aquest sentit no hi ha problema. El que nosaltres diem és la IGP Calçot de Valls és un segell de qualitat que compleix una normativa, que compleix unes condicions, que està auditat i que el Consell Regulador certifica aquest calçot, no? I per tant aquesta és la nostra força és el compliment en base a un reglament, no? I per tant és dir, aquell que es vulgui acollir això, que quasi que ja no sé quina és la pregunta, però bueno, sí que me n'en recordo, és dir, què ha de complir aquell que s'hi vol acollir? Doncs el que ha de complir és pertànyer a aquesta zona geogràfica de 4 comarques que abans he dit no sé què del mar i la muntanya, no sé què he dit, doncs ara dic que Baix Camp, Alt Camp, Tarragonès i Baix Penedès
són les 4 comarques de la IGP Calçot de Valls, i per tant, qualsevol productor d'aquestes 4 comarques, que el calçot s'arrenqui d'aquestes terres d'aquestes 4 comarques, només cal que ho sol·liciti, formarà part d'aquesta associació, d'aquesta cosa que fa 35 anys que diferents presidents, diferents consells reguladors, diferents socis, tots des del primer fins al darrer s'esforcen per complir aquest reglament, per portar a mercats un producte, no sé, fantàstic, no sé, deixeu-m'ho dir, no? Fantàstic. I tant. I que realment és el primer que marxa, és el primer que volen Mercabarna o Mercat del Camp, és el primer que volen. Després venen els altres, d'acord, però el primer és aquest, perquè és garantia de qualitat. Més clar impossible, així que ja ho sabeu. Ara, Dalmaci, et demanarem que t'agafis fora la taula, perquè, exactament, perquè últimament a cada capítol fem una petita càpsula filosòfica. Agafem un tema, una reflexió que tingui a veure amb el que parlarem avui. I si no és ho fem venir bé. I si no és ho fem venir bé, a vegades ho fotem amb calçador, però bueno. Molt bé. Avui parlaré d'una filòsofa que es diu Valeria Campos, que va treure un llibre fa poc que es diu Pensar comer, una aproximació filosòfica a l'alimentació. Toma ja. I ens recorda que menjar i pensar no són dues coses separades i que cada vegada que mengem estem prenent decisions que tenen conseqüències culturals, socials i polítiques. I ara aquí introduirem el mestre Plató. Plató, a la República, quan imagina una ciutat ideal com ha de ser, expulsa el cuiner. Per què? Perquè el cuiner diu busca el plaer. En canvi, qui hauria de cuinar és el metge, que busca la salut. Plató té por que un plaer desbocat a l'hora de menjar ho descontroli tot i faci que l'Estat se'n vagi a Norris. És una idea, és una idea molt potent el pensar que la salut del cos i la salut de la comunitat estan lligades. Però aquí Campos li replica. I si el cuiner també fos savi? I si el plaer no fos l'enemic, sinó part de l'equilibri? Perquè menjar no és només nutrició. Menjar també és gaudi, cultura i identitat. I ara això ho portarem a casa nostra, Dalmaci. Això ho portarem a la calçotada, perquè això serveix per respondre a aquest debat i per dir que Plató no té raó. Per què? Perquè a la calçotada, per començar, hi ha salut. Hi ha producte de temporada, IGP Calçot de Valls, també molt important, foc viu, ingredients senzills, però bons. Però també hi ha plaer. Perquè hi ha una salseta, hi ha un ritual, hi ha riures. No és només alimentar-se funcionalment, sinó que és celebrar conjuntament. I sobretot és comunitat. Tothom al voltant del foc, tothom amb el pitet, tothom menjant amb les mans. I això construeix ciutat. Per tant, la calçotada demostra que el plaer i la comunitat són coses que poden anar juntes. Per tant, aneu de calçotada i ho entendreu. Clar que sí. I si em deixes, vull dir... No, per favor, tens el micròfon davant. Exacte. Per això has vingut. Sí. Bueno, jo et demano permís, perquè, clar, davant d'aquesta reflexió, ostres, a vegades se sent una mica com petit, no? Però, en realitat, tens tota la raó quan dius que la calçotada és gaudi, és plaer, és tot junt, no? Més plaer, més gaudi que la canalla que participa en aquesta calçotada la puguem embrutar la cara, que nosaltres, que som molt ganesots i molt grans i plens de problemes i de coses, ens deixem embrutar per la canalla també, no? Amb les mans brutes. Doncs tot això és calçotada, tot això és gaudi. I a mi m'agrada molt aquesta paraula. Realment, això és gaudi. La calçotada no deix de ser res més que això. En realitat, ves, un tall de carn, els mengem qualsevol dia. Una ceba, qualsevol dia se la mengem. No, aquí la gràcia és la combinació de tot, al mateix dia, al mateix moment de rellotge, que disfrutem tots plegats, moltes generacions, i, a més, ens iguala. Llavors, és igual que tu siguis el president de Renfe, o és igual que jo sigui el matxaca del capdavall del tren. Davant d'una calçotada, tu i jo, que som
d'aquest sector ens igualem i disfrutem del mateix i compartim el mateix. No hi pensem en la nostra preocupació. Per un moment, per un diumenge, per un dissabte, per un dematí, desconnectem i compartim amb els nostres. No? Aquesta jo crec que és la gran descoberta. No? Diu el xat de Benages que nosaltres som d'aquells. Nosaltres ens creiem aquesta cosa que vosaltres heu explicat. Esclar que sí. Home, però si és fantàstic el que heu dit. Per tant, el xat de Benages és fantàstic. Esclar que sí. I a mi em don, diguéssim, que tu m'has dit abans agafa't a la taula, doncs esclar, m'agafo al xat de Benages, m'hi agafo, el vull meu, el vull sentir, em sembla perfecte tindre'l com a origen perquè el futur és això, el futur és canalla. La padrina de Figuerola deia que el soroll que més li agradava era el soroll que feia la canalla quan sortia del col·legi, no? O el soroll que feia la canalla quan sortia al pati de l'escola a jugar. Potser en una ciutat això no és tan evident, no? Però amb els pobles aquest soroll és futur. I la padrina, aquella padrina, no la meva, aquella padrina que es deia Constància. Es deia Constància. La Constància deia això, i a mi m'ha semblat sempre fantàstic. És que és veritat, això és futur. Jo aviat seré passat, vosaltres tardareu més, però en realitat les persones arriba un moment que som passat, per tant hem de buscar el futur. Per tant, la calçotada, home, és futur, la canalla, embrutem-la, juguem-la, fem la seua. I aquí deixeu-me una cosa, que som a Valls i som en aquesta sala tan fantàstica, deixeu-me que es digui una cosa, els Figaflaues, el Pep i el Javi, ni ells saben el que han arribat a contribuir a això que és nostre, i per tant jo i la IGP, que soc de Valls, esclar, els hi estem molt agraïts. Transmetre aquesta cosa pròpia al jovent ens assegura el futur. Ens assegura el futur com a productors, com a disfrutadors d'aquesta menja, com a continuadors de la festa gastronòmica més transversal de Catalunya. Per tant, carai, perdó, els Figaflaues els hi hem d'estar agraïts? Clar que sí. I hem d'estar agraïts a tots aquells que fan que la calçotada sigui això, simple, senzilla, però que tots som els protagonistes, tots som els importants per gaudir d'aquesta menja, d'aquesta cosa. Tu vas a un restaurant a Cambrils, te menges una mariscada, entres sol, te la menges, pagues i marxes sol. I ja està. Jo tinc un amic a Mont-ral que diu: no aniràs mai amb una calçotada sol i marxaràs sol. Mai. Sempre que vas amb una calçotada, encara que hi vagi sol, marxaràs amb amics. Marxaràs amb algun conegut. Marxaràs amb alguna experiència que t'ajudarà a tirar endavant a la vida, no? Per tant, jo li agraeixo al Pere. Dic, carai, Pere, caram, doncs, si sembles el Platón que has dit tu abans, no, Albert? Sí. No ho sé. Home, has fet més filosofia tu que jo, gairebé, Déu-n'hi-do. Bueno, no ho sé. No, és fantàstic. Hem parlat dels Figaflaues, de la canalla, no? Acabes de mencionar-ho, i de fet t'ha sortit espontàniament, perquè és el primer que ve. Per tant, el relleu sembla ser una cosa molt important. Sí. A nivell cultural, social, sembla ser, nosaltres estem fent també un programa dedicat a això, per tant, a nivell, diguéssim, del jovent, ens agrada la festa, la calçotada, i la contribuïm. Ara bé, jo no n'he anat a collir mai, ni n'he plantat mai. No sé tu com ho portes. No, la veritat Ara és bé, que no. el conreu del calçot té relleu. El conreu del calçot pateix dels mateixos mals que pateix la pagesia que nosaltres pertanyem
que és la d'empresa familiar agrària. I és igual si és un o dos, diguéssim, titulars de l'explotació, com si tenen 10 o 12 treballadors, diguéssim, no? Tot això és empresa familiar agrària. I això sí està en perill. Els calçots, com els enciams, sempre n'hi haurà. Mentre el ser humà necessiti alimentar-se, d'algun lloc o altre, a fe de Déu, jo t'ho asseguro, no fallaré, n'hi hauran. D'on? No ho sabem. Per tant, el relleu és molt important perquè això que volem alimentar sigui proper, sigui nostre, sigui que hi hagi algú que pugui continuar la seva explotació, no? Allò que els seus avantpassats van defensar, van treballar i ho puguem transmetre. Ho puguem transmetre com? Amb una eina manual? No, home, perquè es fotrà de gana. Però, en canvi, hem de transmetre igual amb la modernitat que ens ofereix millorar i costos de producció i conreu rentable. Llavors, si aconseguim això, però per aconseguir això, ves, Nostre Senyor, poder sí que ens ajudarà, però és clar, poder que n'hi hagi uns altres, no? Diguéssim, administració, organitzacions, estudi, universitats, diguéssim, convenció de diferents interessos que convergeixin amb que aquesta empresa familiar agrària pugui ser rentable. I peles, no? Suposo. Clar. I això ha de ser rentable perquè el jovent, bueno, jo com que ja soc una mica jaio, que ja en tinc 60 i pico, doncs, clar, el jovent ens apuntem he dit. S'apunten els Mossos d'Esquadra. Ves, esclar, com que potser no tiraran gaires tiros, ens apuntem als Mossos d'Esquadra. És un exemple, Sí. Per què? Perquè és una seguretat, perquè és una rentabilitat, perquè hi guanyaré cèntims, perquè fins i tot tinc un horari, a tal hora me'n vaig cap a casa, a tal hora torno, i ja està. Ostres, tant de bo poguéssim aconseguir això amb la pagesia, no? Amb aquest relleu generacional que el món del calçot, el món de l'horta, el món de la pagesia en general necessita, no? Tant de bo poguéssim aconseguir això, unes rentabilitats de 2.000, de 2.000 i pico euros setmanals, que és el que aspira una persona que s'ha format, que s'hi dedica, que hi treballa, que hi posa tot el seu esforç per oferir un producte, en aquest cas que parlem, no? Un producte de qualitat, fantàstic, que hem dit abans que era filosofia, però realment això és així, és a dir, hi ha jovent que hauria d'aportar als mercats productes de qualitat amb una rentabilitat igual com una altra activitat actual que tinguem. Jo he dit Mossos com, no sé, què vols que et digui ara, no? Com, jo què sé, com el maquinista dels trens que dèiem abans, no? Vull dir que és igual. Sí. I per tant, això és el que seria fantàstic, no? Si no és atractiu rentablement per les generacions futures, està una mica compromès aquesta producció d'aliments de quilòmetre zero. Per tant, aquí és allà on hem de ficar-hi molts esforços. És a dir, a l'hora de paraules, a l'hora de promocionar, la IGP és el rei del mambo, saps què vull dir? No, aquí no hi ha problema. L'administració dona cèntims. Nosaltres hi posem idees. Hi ha molta gent que... Però realment el conreu és atractiu, no rentable, és atractiu pel jovent? Aquesta és la teva pregunta, aquesta és la teva incògnita, no? És a dir, ostres, si no fem que sigui rentable, si no fem que sigui rentable pel jovent, no serà atractiu. I ja està.
I aquí està una mica el repte de futur, no? Doncs amb aquesta reflexió del Massi ens apropem al final i com no pot ser d'altra manera, no volem que marxis amb les mans buides. I parlant de relleu... I aquí ens consta que n'hi ha bastant, de relleu. Home. I tant, esclar que sí. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Escolta, no hi ha calçotada, no hi ha calçot sense salsa, no hi ha salsa sense aquest oli, no hi ha oli millor que l'oli de casa, que l'oli del padrí, que l'oli del trull, de proximitat, no? Diguem-ho així, no? I per tant, jo sí que us vull agrair, bueno, per descomptat, aquest obsequi que fa molta il·lusió, diguéssim, però jo us vull agrair tant a vosaltres com l'Oriol, que ho sabeu, que ens coneixem i bé i tal, i em sembla fantàstic. A mi em sembla fantàstic que gent jove com vosaltres feu aquesta divulgació, feu aquesta investigació també i serveixi com a base per a les futures generacions, no? I per tant que la gent jove s'impliqui amb això, home, quasi que no podem demanar res més, no? Per tant, tant a vosaltres com l'Oriol, com tots aquells que perden un segon en fer referència al calçot, a la calçotada i a tot el que representem vers aquest sector productor, jo us vull donar les gràcies. Simplement, gràcies. Ostres, de veritat, gràcies a tu. Anirem a dormir contents avui. Sí, dormirem contents. Merci. Així que no res, acabem amb una última reflexió, ara sí, molt important, i és que la calçotada va començar com una tradició amb identitat vallenca, però s'ha transformat en un símbol de Catalunya, de la cultura catalana. Així que tinguem clara una cosa. Mentre hi hagi calçotades, hi haurà país. Perquè al voltant d'un cony de ceba grillada, perquè del Massi estem parlant d'això, ni més ni menys, els catalans n'hem fet comunitat, germanor, alta gastronomia, art, negoci, litúrgia i bandera. Perquè sí, els catalans de les pedres en fem pans. Això ha sigut així al llarg de tota la història. I d'un foc de camp n'hem fet plaça pública. D'una salsa n'hem fet relat. I del calçot n'hem fet país. Així que visca la calçotada, visca Valls, visca Catalunya i fins d'aquí 2 diumenges. Que vagi bé. Molt bé, gràcies.